Els alcaldes de la Selva Marítima reclamen a la Generalitat una ronda de circunvalació per tal d'acabar definitivament amb els problemes de mobilitat del territori. D'aquesta manera, el projecte de perllongament de la C32 es complementaria amb una infraestructura que aniria des de la zona de les Alegries fins a la rotonda de Cala Canyelles. Els 4 quilòmetres de llargada que tindria aquesta variant estarien formats majoritàriament per un túnel soterrat que passaria per Rocagrossa. Creiem que és la infraestructura que arregla definitivament la mobilitat a Lloret. La gent es sentiria més còmoda passejant perquè ens trauria molt de trànsit del centre i ens connectaria amb la resta del ramal de Barcelona i del Maresme Nord per una autovia, per un carril ràpid que de fet pacificaria tot el centre de Lloret. La infraestructura tindria un cost de 100 milions d'euros i afavoriria polítiques mancomunades de la Costa Brava Sud, una zona on actualment hi habiten unes 100.000 persones. Per aquest motiu, els 4 representants demanen un projecte integral. Des de la plataforma Aturem la C32 veuen amb bons ulls que els ajuntaments reformin el projecte, però es mantenen escèptics i creuen que ara toca consultar a la ciutadania. No estem en la fase de reformular el projecte, que per cert demanen també coses que a nosaltres ens semblen una mica innocents, perquè una inversió de 100 milions d'euros afegir al 77 que ja val el ramal, ens sembla una barbaritat econòmica que és inassumible, ens sembla que és una petició de sostenibilitat també a nivell mediambiental que no s'aguanta i és més de lo mismo. Els alcaldes de Lloret de Mar i Blanes s'han ratificat en fer la consulta sobre el desdoblament i l'alternativa al ramal de la C32. En cas que no es realitzi el 20 de desembre, tal com demanava la plataforma, l'entitat ecologista demana que es dugui a terme durant la primera quinzena de gener.